L'Escola Pública Joan Miró és una escola d'infantil i primària que atén infants de 3 a 12 anys. L'escola està situada a la cruïlla dels carrers Entença i Diputació, al barri de la Nova Esquerra de l'Eixample de Barcelona. L'escola està en ple funcionament des de l'any 1986, per tant tenim 35 anys d'història. El nostre projecte educatiu versa sobre diferents projectes comunitaris i d'innovació, com per exemple Escoles per la Igualtat i la Diversitat, Consell d'Infants, Escoles més Sostenibles, Camí Amic, l'Educació per la Pau i la No Violència, el Congrés de Ciències, la Interculturalitat i el grup experimental plurilingüe, el GEP, on fem les ciències en anglès. Som una escola que sempre ens hem replantejat el tema de la coeducació al centre, del tractament amb l'alumnat. A partir del 2015 vam fer un estudi de diagnosi per veure realment si hi havia desigualtats en el tractament amb els nens i les nenes per raó de gènere als diferents espais de l'escola i en especial en el pati. A partir d'aquestes conclusions vam iniciar un projecte participatiu amb tota la comunitat educativa, famílies, mestres, alumnat, per redissenyar els espais de joc aprofitant totes les necessitats i totes les propostes dels infants i trencant amb els estereotips de gènere. Fruit d'aquest projecte hem realitzat la transformació del nostre pati, de manera que permet que les nenes i els nens estableixin unes relacions d'igualtat i alhora té en compte els interessos de cada infant. Durant aquest curs, l'escola s'ha integrat en un projecte d'innovació educativa, de manera que formem part d'una xarxa d'escoles per la igualtat i la diversitat, i la intenció que tenim és continuar aprofundint veritablement en una coeducació. The main aims for this project are, first of all, to promote gender equality in the classroom. Second, to learn how to be respectful towards the different gender expressions. Third, to be concerned for the different sexual identities and sexual orientations. And last but not least, to involve the educational community in this project. I és per tot això que participem a l'Erasmus Plus Coedu. Oh, yeah!